La festa major de Sant Pau d'enguany va començar el 19 de gener, però la festa va culminar aquest cap de setmana passat. 3 dies plens d'àpats, concerts, festa, balls, bandes, cultura i tradicions que ja s'estan consolidant a la nostra vila. El divendres 26 al vespre va tenir lloc l'escudella popular a l'embalat del Parc Litoral. El sopar el va preparar el restaurant Canta la Mas. Si va tot preparat, la gent ve, ja ho tenen tot a punt, ara nosaltres repartirem les botifarres, les pilotes i el caldo, ningú s'ha d'aixecar i va molt bé. M'encanta aquest tipus d'esdeveniments perquè demostren que, tot i que sigui la festa major petita, s'estan fent molts actes. Jo veig moltes coses, com per exemple aquesta mateixa escudellada, que són una autèntica joia. Pels assistents ja és una visita obligada de la festa major d'hivern. No, el fet de saber-ho i el fet de tenir els amics aquí, vaig dir, bueno, doncs ens apuntem. Estar amb amics, l'ambient, La festa, tot junt, l'escudella, tota la barreja de tot. una mica de tot. Diverses entitats i penyes del poble van estar al càrrec del servei del bar a l'embalat els dies de festa major. Som dues entitats que ens cuidem de fer servei de barra per a la gent que vulgui gaudir de la festa. I esperem que vingui molta gent i que ens animem a Magí de Sol. No ens movem del Parc Litoral perquè allà és on van continuar les activitats de festa major l'endemà. Diversos inflables van estar disponibles per la mainada durant tot el matí. Paral·lelament, es va celebrar una classe de swing a càrrec dels professors de l'escola Swing Maresme. Fem una classe, diguem, senzilla, bueno, té el seu, però és senzilla per una persona que no en sàpigués, i llavors a partir d'aquí doncs, tothom pot familiaritzar-se una mica amb la música, amb el ball, amb l'estil de moviment i això, doncs, disfrutar d'aquí del cap de setmana. Animar la gent que s'apunti i vulgui participar de la comunitat swing. Principiants i aficionats van gaudir d'una estona de swing molt enriquidora. Doncs animar tothom a que ho provi, és una música molt xula, el ball també, és fantàstic, sempre surts amb un somriure. Per mi és la meva teràpia. Ho recomano a tothom. És molt divertit i t'ho passes molt bé. Les bandes ja anaven escalfant motors pel dinar de bandes mentre es preparava aquest dinar. Pèsols amb mandonguilles. L'anfitriona Bing Bang Balona i les bandes convidades al Maresme i Girona van tocar algunes peces per animar l'ambient. Bàsicament passar-nos-ho bé i fer coses com aquesta. Són una mica, a vegades costen una mica d'organitzar perquè són molta gent i llavors es necessita fer un bon equip. Acompanyarem una mica mentre es fan el vermut i es para taula. Estarem animant una mica la festa. A la tarda, bandes, diables, geganters i pubillatge es van unir per fer una cercavila de cultura, una nova proposta des de la regidoria de festes. Llavors vam fer que una mica totes les colles de cultura popular del poble doncs, acompanyessin amb aquest acte doncs, bueno, per donar sortida i entrada als nous hereus i pubilles. La gent ha gaudit, ha fet una mica bastant de vent, però bueno, és una cosa que a la gent del poble li ha agradat. El correfoc va guiar els assistents fins a l'embalat del Parc del Litoral, passant abans per la plaça de la Vila, on van poder contemplar l'encesa de l'ermita de Sant Pau i l'espectacle pirotècnic a la Riera. A l'embalat van culminar els actes de cultura. Allà es va celebrar l'acte de comiat i proclamació del pubillatge de la nostra vila. Jo em quedo amb les amistats que he fet aquí i amb l'acollit que m'he sentit dintre d'aquest món. Jo em quedo igual amb el fet d'anar a diferents pobles i veure diferents pensaments i opinions i cultures i amb la força que hem fet en un poble. Però estic molt contenta de representar Sant Pol, porto vivint aquí tota la vida i estic molt contenta. El diumenge de bon matí vam acomiadar la festa major amb la 34a Marxa de Sant Pau. És una bona activitat per conviure amb els altres i sortir amb els companys que moltes vegades potser no ens veiem, aunque sortim cada setmana. Doncs mira, ens hem llevat superdora amb ganes de caminar una miqueta, amb molta son. Estirar cames i venir a fer una mica d'esport. Home, és una manera de conèixer l'entorn de Sant Pol, més enllà de lo que és el litoral, i conèixer nous camins de muntanya i és molt maca, es gaudeix molt. Malgrat un petit contratemps, els primers a arribar ho van fer en 1 hora i 20 minuts, molt ràpids, però gaudint alhora del paisatge i de l'experiència. És que hem anat tota l'estona junts. Sí, ens hem trobat, ens coneixíem i ens coneixíem, ens hem trobat al començament i m'he posat a seguir aquest i qualsevol el segueix, saps? Estar aquí al costat de casa, trobes recorreguts nous i és molt recomanable. És una marxa clàssica com aquesta, doncs val la pena fer-la.
Una marxa de 16 quilòmetres i mig. Estem contents dels 1.221 participants i que bé, ara aquí la gent farà l'esmorzar com sempre amb la botifarra i a continuació tindrem, com ja és habitual des de fa molts anys, la Big Band Balona a les 12 per fer una mica de fi de festa. L'hora de Sant Pau ja ha acabat, però cada any va agafant més força la nostra petita vila. Bona festa major!